Bon dia, penya. Nou vídeo perquè comencem un nou dia. On som avui? Doncs tornem a estar en un lloc històric amb un audioguia que ens explicarà punt per punt tot el que hem de saber i som exactament a les ruïnes d'Empúries. Si no hi heu estat mai, veniu-hi. Mola molt. Jo hi he estat diverses vegades. La Maria i la Vero... No. Jo he tingut la gran sort de dormir aquí dintre per unes excavacions que vaig venir a fer i he vist sortir el sol com veien els grecs i els romans a l'antiguitat. Bé, doncs això. Comencem una aventura de les tietes per les ruïnes d'Empúries. Som-hi! No parla ni res, aquest home, tu. No. Explica coses. Bé, doncs, som a l'entrada de la muralla pel sector sud, vale? Però això que veieu aquí només és la base. Falta tota la resta. Sí. És una mica difícil d'imaginar-s'ho, però aquí tenim un fantàstic dibuix. Aquí veieu. Veieu quin dibuix més maco, eh? Això és el plànol. I això és la suposada reconstrucció de com serien les muralles. Si voleu saber-ne més, aquest senyor d'aquí que parla, per aquí, explica moltes coses. Moltes. Sí. Tot va començar només per això. La pela, senyors. La pela. La pela. Això és el que mou el món. Vinga, aquí, el número 2. Vinga, Número 2. de buscar una ranura. Això i això. Aquest forat. Era una reixa de... les guies d'una reixa de ferro, com si fos una guillotina. Llavors aquí tenim els forats que marquen que són les guies per la porta. Ara diu que he de baixar la passarel·la. Vinga. Per aquí hi havia les restes d'una mena de ballesta antiga. Molt bé. Ara pujarem per aquestes escales d'aquí a veure què ens explica aquest bon home. Perquè podem pujar aquestes escales. Ens diu 3. Play. Això és l'Acròpolis. Allà hi ha Asclepi, que és el déu de la medicina. I ara aquí està explicant com si vinguéssim a fer una ofrena en el déu. I tot això doncs serien els temples. Les escultures dels déus generalment no eren visibles per la gent de carrer, la gent del poble, només ho podien veure els sacerdots, però curiosament l'estàtua ha sobreviscut al temple. O sigui que ara veiem l'únic que no es podia veure. A la inversa del món. Al revés del món. Exacte. Això explica l'Asclepeion, que és aquesta zona on venien els malalts a curar-se. Això, com sabem que aquell és el riu Asclepi. Però no ho sabrem fins que farem al museu, no ho sabrem. Ui, diuen que és una cosa que passava quan els malalts dormien. Molt bé. Ara som aquí. A vegades els grecs feien temples, déus egipcis. Els admiraven bastant. Tot era per sanar, perquè tenien molt clar que s'havia de cuidar la gent. Arribarem al carrer Gran i ens podrem escoltar el comentari número 5, a veure què ens explica. Em diu que no té comentari a mi. Això eren locals comercials. Paradoxes temporals. Molts murs, però de diferents èpoques. Molt bé, doncs. Ara hem de baixar per aquest carreró d'aquí i prémer el número 6, allà on hi ha les columnes. Som-hi!
Ah, sí, mireu. Veieu això? Aquestes línies? Aquesta línia que baixa per aquí, Aquí. baixa cap allà. Tot això eren pedres del mur que havien caigut i que els arqueòlegs les han tornat a col·locar. Vale? Això separa el que es va trobar originalment in situ i el que es va restaurar. Vale? Llavors, per tots els murs de tot el jaciment es van trobant diferents moments, les línies en diferents punts. Doncs és per això, és el punt de restauració dels murs fet per part dels arqueòlegs. Perquè si no es distingís, seria una mentida que s'han trobat d'aquesta manera. I s'ha d'explicar sempre la veritat. Molt bé, doncs ens n'hem d'anar fins allà a escoltar el comentari número 7. Estem passant pel que era el pòrtic de la casa, que sembla ser que era la més gran de tot el jaciment, amb aquestes columnes que feien de pati central, del qual entrava la llum i l'aire. Perquè per l'exterior, senyores i senyors, els murs eren de pedra i amb finestres molt petites, o sigui que això de vistes al mar era merda. Es tracta d'una cisterna. Veig quins peixets! Bé, això era una cisterna i veureu que hi ha uns forats perquè hi havia unes bigues que és on es dipositava la coberta. I la cisterna era d'ús públic i estava a dintre d'un mercat. O sigui que ara seguirem i anem a escoltar el número 8 cap a la plaça. Grup de turistes fent visita guiada. Molt bé, número 8. Ombrejada amb un banc. És important. Contemplar l'àgora, la plaça de la ciutat. L'any 2022, heu sentit bé això, Ho heu sentit bé. L'any 2022, els mosaics que fan a l'aire lliure, no? Sí. S'intenten conservar el màxim possible i per això, què fan? Els tapen amb una lona i els hi posen pedra sorra. Sí, a sobre perquè no moli, perquè la lona no moli. I protegeixi el mosaic. Ai, no es dona l'ombra, Sí, sisplau. Ja pots veure aigua. Sí, és un bon moment per veure aigua. Us sembla bé? Sí. Vinga, va. Ai. Què en pensarien aquesta gent si ens veiessin mirant les seves construccions? Què pensarien? Que estem sonats. Què fem? Mirant cases. Què cony cardem aquí? Mirant cases. És com si anessis a Lloret de Mar a veure cases a Lloret de Mar. Per dir un nom, Dic Lloret de Mar, que em podria dir Sabadell, o Terrassa, o l'Alt Urgell. Això que deien dels mosaics tapats. Veus aquí? Hi ha lona, hi ha terra i pedres i grava per sobre, perquè no s'erosioni. Molt bé. Sí, aquí sota hi ha un mosaic. Aquí sota hi ha alguna cosa, perquè si no això no estaria tapat. Si és un mosaic o no, no ho sabem, perquè no hem vist que hi ha sota. Però si més no, això està protegit per alguna cosa. Per un motiu. Sí. Molt bé, doncs, seguim. Bé, ara mateix som aquí, darrere del museu, mirant en aquella direcció d'allà, que és on hi ha Sant Martí d'Empúries, que va ser el primer enclavament que van fundar els grecs quan van arribar aquí, es van decidir establir en aquest punt. És curiós que sigui l'únic dels 3 enclavaments que hi ha hagut així històrics que segueixi habitat, el primer. Curiós, Tot el que va de Sant Martí d'Empúries cap aquí i cap a l'interior era un estuari. Els rius Fluvià i Ter havien generat tota una sèrie d'illetes, i desembocaven per aquesta zona d'aquí
i per tant eren navegables i per ells, pels grecs, per poder fer comerç, doncs els hi encantava. Era el que volien. La tela, senyores i senyors, la tela. A mesura que els rius han anat aportant sediment, doncs tota aquesta part que tenim aquí, doncs ara són camps i sembrats, d'acord? Aiguamolls, també. La qüestió és interessant que si fóssim ara mateix aquí, en aquell moment, el mar ens estaria esquitxant.